En els darrers anys la tecnologia nàutica ha evolucionat moltíssim. Avui dia pràcticament totes les embarcacions de vela lleugera estan construïdes de fibra de vidre o també incorporen elements com l'alumini o fins i tot la fibra de carboni. Però hi ha una embarcació no tradicional sinó de competició que continua fent-se absolutament de fusta, que és el patí de vela. Preparar un patí per navegar pren tot just 10 minuts. Construir-lo al voltant d'un mes. Visito el taller de l'únic fabricant de patins de fusta que hi ha al món per veure com treballa. Em sorprèn descobrir que una embarcació nascuda a les nostres platges es construeix amb fustes tropicals de noms ben exòtics. Ayús, caoba roja africana i okumé. La combinació d'aquestes tres fustes és ideal tant per l'estructura com per l'estètica del patí. El procés de construcció comença per introduir dins d'un motlle les dues planxes que componen un dels cascos o flotadors. I anem encaixant. Encaixa bé, oi? D'aquí va? Sí, D'aquí darrere? clavat. Està la mateixa alçada que l'altra. Vale, fantàstic. Doncs bé, anem a col·locar la quilla i la roda de proa, que els tenim encolats d'abans ja. Agafes de la part de popa, igual t'embrutes una mica, potser? Bueno, sí, però no hi ha bé, problema. no Quin tipus de cola és aquesta? Això és una cola que és la cola fenòlica, que se'n diu. És una cola que té molt de cos i que sobretot el que és resistent a l'aigua. Vale. Vale? Vinga, deixes anar, pum. Això no arriba a la punta, eh? Sí, deixes anar. Ja. Vinga, fantàstic. Ara amb les mans la fem baixar fins a baix de tot. Aquí, com veus, hi ha tots els llistoners, que és on després serviran de guia per baixar les quadernes. Llavors, jo n'agafo un i tu agafes el següent. Vale? Mira, aquest va aquí i aquest. I t'ha de quedar just a la guia aquesta, a la marca aquesta d'aquí. Les guies s'encolen al llarg del casc, separades entre 30 i 40 centímetres. Els sarjants serveixen per subjectar petits retalls de fusta que mantenen les guies en posició completament escaire. Molt bé, ja està. Vinga, doncs. Què hem de fer ara? Quadernes. Quadernes. Vinga, les tenim totes aquí preparades. La U. La U? La U foradada. La U foradada, la 2. Pregunta. Per què? Per què això? Per què? Per què no estan totes foradades o totes plenes? Mira, pel tema de pes. El barco ha de pesar entre 87 i 89 quilos i com que podem treure pes d'aquesta part del barco, tenint una foradada, una sí o una no, doncs traiem una part important de pes. Molt bé. També deu tenir algun avantatge o utilització per al tema de si es forada el barco, no? Si es forada el casc? Sí, si es forada, doncs, evidentment, aquest compartiment d'aquí fins aquí quedaria estanc i d'aquí cap aquí l'aigua no passaria pas. O sigui, s'ompliria només un i es mantindria la flotabilitat, no? Correcte. El perfil de les quadernes canvia al llarg del casc. A la proa són estretes i arrodonides. A la part central són més amples. I a la popa es tornen estrenya, però ara amb un angle viu. D'aquesta manera s'aconsegueix una bona hidrodinàmica. Els flotadors penetren bé les ones i no creen turbulències a l'estela. Una vegada col·locades les quadernes, cal fixar una altra línia de sarjants per la part inferior o quilla. Acabada aquesta fase, s'ha de deixar que la cola s'assequi. En total es fan servir un centenar de sarjants per mantenir unides les diferents peces que componen el casc. Allò que els sarjants han unit no us separarà ni la tempesta més ferotge. Abans es partirà el pal d'alumini o s'estriparà la vela. Quan la cola està seca ja es pot treure el casc de dins del motllo. Em recorda una canoa, com les que fan servir els polinesis. Què hi faríem ara? Doncs agafes la part de la quilla i la posem aquí sobre. Això és el que en diem la sobrequilla, que és una peça de lluç, de la fusta d'aquella tubeta, que ja prèviament hem encolat amb una peça de fòrmica. Si t'hi fixes, veus? Aquí que es veu la diferència de lluç amb aquesta capeta d'aquí, té un mil·límetre i mig. La sorra, com bé saps, és molt abrasiva, i arrossegar el barco per la sorra, si no hi hagués la part de la fòrmica, que és molt dura, de seguida la fusta quedaria menjada. I la peça aquesta protegeix molt el tema de la sorra i l'abrasió del barco. De fet, em sembla que en anglès en diuen beach catamaran, o sigui, el catamaran de sorra, de pelatge, precisament per això, no? Sí, pot ser. Vinga, doncs li donem el tom, Pere? Sí. Vinga. A sota hi tenim la sobrequilla. Sí. Vinga, li donem el tom, posaríem cola en aquesta peça d'aquí, agafaríem la coberta i la posaríem aquí sobre. O sigui, ara ho estem plantejant, eh? Vale. El patí de vela és un tipus de catamarà, una embarcació formada per dos cascos o flotadors.
Aquesta estructura li dona molta velocitat. Per poc vent que faci, té tendència a escurar, és a dir, s'inclina, de manera que un dels cascos surt de l'aigua i el fregament es divideix pràcticament per la meitat. Acabades les quilles, se n'enmassillen les juntes, es pinten amb 3 capes d'imprimació i 3 capes de pintura. La fase següent és el muntatge de les bancades, on el pes és crític. El barco quan ha de pesar? A veure. El barco ha de pesar entre 87 i 89 quilos. Pot pesar més de 89 quilos, ara bé, ja és un llaç que dur que no li és necessari pel tema de competició, rapidesa i tot això. I com ho controleu vosaltres? Doncs una mica barrejant el pes del flotador combinat amb el pes de les bancades. Per exemple, ara la que falta... La primera, que és la que té el pont a sobre, també. Val. La posem? Doncs la posem. Aquí les tenim. Aquesta fa 4.200, 3.500, això és el pes de les bancades. Fixa quina diferència hi ha de pes amb les bancades. Hòstia, perquè a més totes són iguals, de forma i de mida. Mateixa forma, mateixes mides, de tot. Hi ha 1,2 kg de diferència. I com és que varia tant? Bueno, jo interpreto que deu ser si la fusta és més de l'interior de l'arbre, si és més de l'escorça, si és més en funció d'on ve la fusta, doncs pesa d'una manera o pesa d'una altra. Només resta incorporar-hi els cables d'acer per fixar el pal i els caps per governar la vela, i el patí ja està a punt per navegar. La fusta és la primera matèria de la humanitat. No hi ha cap altre material que ens hagi donat tant. El foc, la llar, la música o la capacitat per navegar al voltant del món. No és estrany que els llatins l'anomenessin matera, matèria.